Hola, veus, el jutjat d'instrucció 2 de Lleida ha ratificat l'enduriment del confinament a la ciutat de Lleida i a 7 municipis del Segrià decretat pel govern de la Generalitat, però n'exclou el municipi de Massalcoreig, on només hi ha hagut un contagi a data d'1 de juliol. I també queden fora de les restriccions les entitats municipals descentralitzades de Raimat i Sucs. El jutge considera que les mesures són necessàries perquè les adoptades fins ara no han permès controlar el rebrot a la zona i afegeix que són idònies per assolir aquest objectiu. El jutge afirma que la situació actual és millor que la dels mesos de març i abril, però afegeix que les mesures proposades ara pel govern són menys restrictives que les imposades durant l'estat d'alarma. També considera que les limitacions de desplaçaments i l'activitat són idònies per reduir el contacte social i, en conseqüència, la reducció de contagis. Titlla les mesures de proporcionades pel fet que hi ha una acurada limitació de les restriccions en tots els àmbits afectats amb l'objectiu de protegir la salut i alhora minimitzar l'afectació de les activitats econòmiques i el desenvolupament de les activitats quotidianes. El jutge també sol·licita al govern que informi setmanalment de l'evolució de la pandèmia. Recordeu que a banda de totes les mesures d'enduriment del confinament, que es preveu que durin almenys 15 dies, també es manté el confinament perimetral de la comarca del Segrià. En definitiva, sortiu només l'estrictament necessari, limiteu la vostra vida social al vostre nucli de convivència, és a dir, amb les persones que conviuen amb vosaltres, i respecteu sempre les mesures de seguretat, mascareta, higiene de mans i distància. Tots ens la juguem, per tant, responsabilitat.